cor parroquial Orfeó de Ponent, banda de música d'Ulldecona i coral Gegants i Grallers. Benvinguts tots a un acte molt emotiu. Pàtria i fe ens agermanen, Ulldecona al teu voltant. Vells amors i deures manen de tes gestes fer-ne el cant. És part de la primera estrofa del nostre himne, escrit pel poeta Jaume Antic Domènech i musicat per Miquel Querol Gavaldà. Avui, quasi 60 anys després de la seva composició, és més viu que mai, com podem comprovar en esta plaça plena i la devoció mostrada a la nostra estimada Mare de Déu de la Pietat, que durant els propers dies recorrerà els nostres carrers i places engalanats per una ocasió tan especial. Som quinquenals i Ulldecona es vesteix de gala. Venen dies especials, moments de retrobament, d'alegria i de reflexió a la vegada. Venen dies de festa, però també dies en els que els valors de la comunitat, solidaritat, respecte, amor, estima i comprensió mútua haurien de prevaldre sobre qualsevol altra cosa. Dies en què puguem compartir i fer gran el compromís col·lectiu que van agafant la Mare de Déu de la Pietat els nostres avantpassats. Dies per mantenir viva la devoció cap a la Mare de Déu de la Pietat com a símbol d'esperança, de força i de protecció. Vull agrair de tot cor a tantíssimes persones que feu possible unes festes com aquestes. Us animo a gaudir plenament de les quinquenals, que les visquem amb alegria i amb la germanor que ens caracteritzen, amb pau, respecte i civisme. Visca la Mare de Déu de la Pietat! Visca! Visca les festes quinquenals! Visca! I visca Ulldecona! Visca! Thank you.
durant 9 dies aprenent d'ella, a la seva falta. Ella ens té amb pietat, sobretot els xiquets, xiquetes, estem a punt de començar el curs escolar la setmana vinent. Els joves, amb molt de futur per davant, si teniu algun moment dificultats o foscor, la Mare de Déu és la que us dona sempre esperança. I també és la Mare que ens té la seva falta, a la gent gran, a la gent que està patint també la solitud, dificultats de salut. Si tens algun conegut veí, veïna, que està patint aquests dies, adrecem-nos a la Mare. Aprenguem d'ella, hem vingut caminant, caminant amb ella i ella caminant amb nosaltres. Aprenguem d'ella la seva pietat, el seu amor, la seva confiança. Que visquem unes quinquennals inolvidables de la Mare de Déu, de la pietat, regni sempre en els cors de tots els perduts i perdudes, que sempre ens confiem en ella, perquè tot el poble d'Ulldecona es confia a la seva bondat. A tots i a totes us desitjo unes bones festes quinquennals i que aprenguem molt de la Mare de Déu a caminar junts amb esperança, a viure sempre la fraternitat dels veïns i veïnes, tots els membres d'aquesta gran família de la parròquia de Ulldecona, i sobretot que mai no deixem en el nostre cor que hi hagi la desesperança. Quan vinguin moments de dificultat, quan vinguin moments en els quals et trobes que tal vegada has abandonat Jesús o has deixat a la Mare, ella, mira-la i veuràs com a tu no et deixa mai. Sempre tu al seu cor i et porta cap a Jesús, que té la seva falta, que ha donat la seva vida per tu, que ha donat la seva vida per a tu. El Senyor, el Lluís, el Lluís, sempre us beneixi i que ens confiem com a poble i que dona a la bondat de la Mare de Déu de la Pietat. Visca la Mare de Déu de la Pietat! Visca! Visca les festes quinquennals! Visca! Visca Ulldecona! Visca! Thank you.
Thank you.